Hola! Aquesta setmana són les festes de Badalona i nosaltres ho volem celebrar amb tots vosaltres. Però com ho farem? Tu què penses, Anna? Hola, Paula! Doncs sí que tinc una idea. Per què no expliquem la llegenda de Badalona, la del dimoni i els pescadors? Què et sembla, Sílvia? Perfecte, Anna! Doncs, nens i nenes, estigueu molt atents perquè hi trobareu una sorpresa. Esperem que us agradi. Aquesta història va passar a la ciutat de Badalona, però no ahir, ni la setmana passada, ni l'any passat, sinó fa molt de temps, quan els ocells tenien dents. En aquell temps, Badalona era un poble petit i tranquil, amb un barri de pescadors arran de mar. En aquell barri hi havia molta gent que es dedicava a la pesca. Els pescadors sortien amb les seves barques cada vespre i quan trobaven un indret tranquil, enmig de la mar blava, tiraven les xarxes tot cantant. Peix, peixet, de la xarxa, peix, peixet, de la xarxa al sarronet. Els pescadors cada nit omplien les seves barques de molts i molts peixos. Peixos grans i petits, peixos platejats i blaus, peixos menuts i allargats. Pescaven sardines, sèpies, moix, popsards i després, de bon matí, ho venien tota la plaça major de dalt de la vila. Un vespre de primavera, els pescadors van sortir com feien sempre a treballar. Van buscar un lloc tranquil enmig de la mar i van tirar les seves xarxes a l'aigua, tot cantant. Peix, peixet, de la canya, peix, peixet, de la canya al sarronet. Però aquella nit no van pescar cap peix, ni tampoc l'endemà ni la nit següent. Els pescadors estaven molt preocupats, havien provat de tot. En Joanot va pensar que podrien cantar més fort. En Pepet va pensar de sortir més d'hora. Però per més coses que van provar, no va funcionar res. Alguna cosa estava passant a la platja de Badalona, ja que semblava que els peixos havien desaparegut. I els pescadors estaven decidits a descobrir què passava. De manera que tots els pescadors van anar a buscar al senyor Batlle Coretius i a la seva dona Iri, a la Torre Vella, per veure si els podia ajudar a trobar una solució. Li van comentar que feia dies que no pescaven res, que sortien cada nit a pescar com feien sempre des de fa molts anys, però d'uns dies ençà semblava que els peixos havien desaparegut. Li van dir que si això continuava així no sabrien què fer. Després de molt i molt parlar, entre tots van decidir que aquella mateixa nit anirien tots a la platja a vigilar, per tal d'intentar esbrinar què passava. Es van amagar tots darrere d'una barca i van esperar fins que just a mitjanit... De sobte, el Curetmoni, un dimoni banyut, pelut i vermell, va sortir d'un forat que hi havia a la sorra. El Curetmoni es va passar tota la nit cridant, cantant, fent ganyotes i molestant les criatures del mar. Els peixos, esclar, fugien espantats en sentir tant de xivarri. Justament, amb el primer raig de sol, el Curetmoni es va tornar a amagar al forat d'on havia sortit. I els pescadors, cansats i preocupats, van poder sortir del seu amagatall. Els pescadors i el senyor Batlle Coretius anaven a la platja cada nit a vigilar i cada vegada passava el mateix. A les 12 en punt, en Curetmoni sortia a fer de les seves i just quan començava a sortir el sol, s'amagava ràpidament pel mateix forat. Una nit, en Joanot, el més atrevit de tots, es va decidir a parlar amb el dimoni per veure si podien arribar a un acord.
Perdoni, Coretmoni, els seus crits i els seus jocs espanten els peixos i nosaltres no podem pescar. Podria, sisplau, fer més xivarri? El dimoni va riure descaradament i va contestar: No em fareu callar! Cada nit sortiré a ballar, a cantar i a espantar els peixos, i vosaltres no m'ho podreu impedir! En Joanot i els altres pescadors van entendre que amb aquell dimoni no podien dialogar i que haurien de buscar una altra solució. Finalment, després de pensar molt, els pescadors van tenir una idea genial. I aquella mateixa nit, quan el dimoni estava distret cantant i ballant, els pescadors van sortir del seu amagatall i van tirar un munt de sorra dins del forat per fer-lo més petit. Així que quan estava a punt de sortir el sol, el dimoni va córrer com cada nit cap al seu cau. Quan el primer raig de sol va tocar el cap del coret dimoni, es va convertir en pedra i cartró. Però, just abans de que passés, li va donar temps a demanar perdó. Perdó! Els pescadors estaven disposats a calmar-lo, però el batlle Coretius i la seva dona, Airi, van demanar als pescadors que no ho fessin, ja que el coret dimoni havia demanat perdó. I a partir d'aquell dia, a Badalona, es fa un concurs de dimonis, recordant la vella història dels pescadors, i el guanyador és cremat a la platja la nit del 10 de maig. I conte contat, ja s'ha acabat. M'aixeco al dematí, no em puc entretenir, no trobo la sabata